Ai, deies que et desfilta l'Oriol necessita una escaleta. Sí, jo. Que l'Arnau no té pas, Oriol. Siguen ahí. Que nos quedamos con el aire. Bueno. Una escaleta? Vinga. Puja el pes, ja. Vale, ara no passa res. Què tal, Arnau? Molt diferent abans, estem molt. Millor? Quin damunt? Està girant. Va, pots d'aquí baix, Quinta està col·locada, ja. Sisena amunt. Ja està posant tot, està tot a dalt. La sisena està darrere el quart. No passa res. Aguantes. No se't veu el cul. Va, a poc a poc. Motxilla. Veu a la faixa. El genoll. Veu. Maria, passa. Està tot, passa el sobre ben amunt. Enganxina col·locada. La xiquen! Sí. Sortida de la sisena. ¡Home, ni vea! No te passa, Olga, no te passa. ¡Cómo has sido tú! No te passa. Cal que les prismàtics per veure, Que s'arrenguis ja. Que t'arrenguis ja.